Al ple d'abril s'han presentat tres propostes de participació ciutadana que s'han aprovat per unanimitat. El moviment per les pensions dignes ha presentat estudiar la revisió dels límits de renda per ampliar l'accés a la T-Blanca als autobusos municipals. L'entitat ha modificat la proposta inicial per aconseguir el suport del govern. Els trams i imports que es tindran en compte per decidir els descomptes es revisaran periòdicament. També es consideraran les condicions de les targetes de transport de l'àrea metropolitana de Barcelona. D'altra banda, un veí de Sant Pere, Francisco Ruiz, ha intervingut a títol individual per denunciar nombrosos episodis de brutícia i incivisme en alguns establiments del barri. Davant d'això, s'ha aprovat demanar una inspecció de sanitat perquè es compleixin uns mínims d'higiene, que els cossos de seguretat facin un seguiment de l'activitat dels locals afectats i que s'instal·lin càmeres de seguretat en alguns punts. Finalment, l'Associació de Veïns de Can Roca ha arrencat el compromís que cedeixi un espai físic a la Comissió Ciutadana de Transparència on pugui desenvolupar la seva activitat i atendre personalment els ciutadans. També s'estudiarà que l'Ajuntament doni més suport en el seguiment de les actuacions de la comissió.